D'altra banda, la Barca de Menorca va complir amb les expectatives i va derrotar per un còmode 3-0 al Madrid Chambéry, tot i la baixa de la central austríaca Sabrina Müller. Mayra Westergaard i Neusta Neto, amb 17 i 10 punts respectivament, van liderar el joc de l'equip de Vall-Llorenç. Amb aquesta victòria, la Barca ocupa provisionalment la quarta plaça de la classificació. Ens ha costat entrar un poc en joc els dos equips, però bueno, el més important és que en quant a defensa no teníem problemes, hem estat còmodes, sempre més o menys comportava la Paula Pérez, ens ha fet un poquet més de mal, però hem estat còmodes en defensa i hem dominat el marcador sempre i per tant això és el que cercàvem.